Nosaltres som Anna i Manu, estudiants de segon de batxillerat científic i des de l'IES 2001 presentem un projecte d'aprenentatge servei que té com a objectiu general millorar la qualitat de vida de les persones al·lèrgiques al pol·len. El nostre treball sorgeix amb la necessitat de donar solució a l'augment de casos d'al·lèrgia al pol·len en els últims anys entre familiars coneguts i societat general. Aquest projecte resulta interessant perquè tractem d'analitzar les causes naturals que generen efectes adversos sobre la salut humana, a més de proposar accions de millora, contribuint així a resoldre un dels reptes socials relacionats amb l'objectiu número 3 de les Nacions Unides, que fa referència a la salut i benestar. Els espais verds urbans són considerats ecosistemes amb beneficis mediambientals, físics i psicològics, ja que permeten la purificació de l'aire i ofereixen zones per a l'esport. No obstant això, també poden tindre efectes adversos sobre la salut humana, degut a l'emissió de pol·len al·lergogen durant certs períodes de temps. És per això que s'hem proposat alguns objectius, com esbrinar quines són les espècies vegetals al·lergògenes de la nostra localitat i la seva localització, que determinar el grau d'al·lergenicitat d'un pol·len i la seva concentració a l'atmosfera i proposar algunes mesures preventives perquè els al·lèrgics eviten l'exposició a l'antigen. Per això hem realitzat dues metodologies, qualitatives i quantitatives. A l'inici del nostre projecte vam entrevistar al Dr. Margalef, l'al·lergòleg de l'Hospital d'Ontinyent, que ens va proporcionar aportacions teòriques clíniques sobre l'al·lèrgia al pol·len. Així, aquesta patologia es manifesta generalment en la infància i afecta les vies respiratòries. Entre els mètodes profilàctics més efectius trobem la limitació de l'exposició de l'individu a l'agent al·lergògen, que és molt complicat quan considerem espècies vegetals, perquè necessita fer ús de tractaments simptomàtics d'ús habitual, tot i que la immunoteràpia és cada vegada més freqüent. Segons l'Associació Valenciana d'Al·lergologia i Immunologia Clínica, l'estació de mostreig de pol·len més propera a la nostra localitat es troba a 30 quilòmetres de distància, a l'Hospital Lluís Arcanís de Xàtiva. Actualment, l'Hospital d'Ontinyent no disposa de dades estadístiques sobre la quantitat de persones al·lèrgiques al pol·len. Per la qual cosa vam decidir dur a terme enquestes a la població i vam recopilar informació de vora 340 persones. Amb aquestes vam poder observar que un terç de la població és al·lèrgica, que aquests casos es solen detectar a l'adolescència o a la infància, que els símptomes més freqüents són els estornuts, secreció nasal i problemes respiratoris, i que els tractaments més habituals és l'ús d'antihistamínics o immunoteràpia. A més, els resultats de les enquestes han servit per classificar les espècies vegetals de major a menor nivell d'al·lergicitat de pol·len, en olivera, gramínies, xiprer i plàtan d'ombra. Gràcies a la informació publicada al web de la Societat Espanyola d'Al·lergologia i Immunologia Clínica i a la informació que obtés d'estudis propis on hem pogut determinar la quantitat de pol·len a l'atmosfera durant certs mesos de l'any, hem definit el període de floració màxima de les espècies vegetals al·lergògenes a Ontinyent entre els mesos de març i abril. De la relació entre aquestes gràfiques i els resultats de les enquestes, deduïm que tot i que s'observa major concentració del pol·len del xiprer i l'olivera, les gramínies són més al·lergèniques, fet que demostra que una major presència en l'aire del pol·len no determina el nivell de reacció al·lèrgica, sinó que depèn de la seva estructura molecular, tal com hem pogut confirmar en les nostres observacions microscòpiques. Ja que el pol·len es tracta del pneumòlegs d'exterior més difícil de limitar. Una de les accions experimentals aplicades que hem dut a terme ha consistit en el mapatge de diferents carrers, parcs i zones transitades, presentant especial atenció a les zones properes als nous centres educatius de la ciutat, per tal de situar quines espècies vegetals hi predominen. En concret, hem mapejat la vora de 9 km² i hem creat un mapa virtual de la localitat d'Ontinyent, utilitzant l'aplicació Google My Maps. Ara hem localitzat les espècies vegetals al·lergògenes, amb la finalitat de que els veïns i les veïnes puguen conèixer la localització exacta d'aquestes espècies i limitar així el seu pas per la ciutat, especialment en els períodes de floració. Amb la creació del mapa virtual pretenem que els ciutadans sensibles eviten l'exposició a les espècies vegetals al·lergèniques. Per aquesta raó, animar els estudiants perquè també puguen realitzar el mapatge de les seves respectives zones ens permetrà obtenir un mapa informatiu més acurat de la nostra localitat. Per al futur, proposem a les entitats responsables de la substitució d'aquestes espècies contaminants per altres que no generen al·lèrgics, reduint així el risc potencial d'al·lergicitat dels espais i espais naturals.